Benicarló viurà de manera intensa aquest divendres, com cada 9 de maig, el dia de Sant Gregori, festivitat que es va perdre fa uns anys, però que va recuperar l'associació Amics de Sant Gregori. L'amenaça de pluja és la principal preocupació entre els ciutadans de la localitat de cara a aquesta jornada de celebració, que es podria veure una mica afectada pel mal temps. A les 9 del matí està previst que la figura del sant deixi l'església de Sant Bartomeu per iniciar-se d'aquesta manera la tradicional romeria, on els milers de participants, bé a peu o bé muntats en carro, recorreran el camí entre el centre de la ciutat i l'ermita dedicada a Sant Gregori. Com cada any, no faltaran a la cita la reina i dames de les festes benicarlandes, així com els regidors de l'Ajuntament. El camí cap a l'ermitori es convertirà, una vegada més, en un riu de romers, ataviats tots i cadascun d'ells, joves i menuts, amb el clàssic mocador verd al coll. La recollida de les paperines de romer donarà pas a la missa. Posteriorment, arribarà el moment de degustar les paelles organitzades també per l'Associació Amics de Sant Gregori. També, si el temps no ho impedeix, la nit d'aquest dijous se celebrarà la popular revetlla de Sant Gregori amb sopar i actuacions en directe.